Fins quan haurem d'esperar per veure com s'inicia una negociació política per buscar una sortida al conflicte? Al final haurà de ser així? Comenci vostè, si vol, senyor Mascolell. Haurem d'esperar una mica i haurem d'esperar el que calgui. Jo crec que ara poden haver-hi petites negociacions, però no cap gran negociació. Tinguem present que si miro a l'Estat, les forces de la intransigència han rebut una derrota important a les eleccions generals, però això no vol dir que passin pàgina, ni molt menys. A curt termini és inclús possible que intentin augmentar la tensió, ho estan fent, impulsant que el PSOE miri cap a Ciutadans, que es mantingui, que continuï o s'intensifiqui la demonització de l'independentisme, segurament desitjant i impulsant que les sentències siguin dures, mantenint la judicialització de la política, i el PSOE és tímid. Per exemple, els episodis de la suspensió dels diputats i senador és significatiu. Ja no és que siguin els jutges que decideixen, ja els polítics s'amaguen a darrere de lletrats del Parlament o de juntes electorals. Extrapoleu i no sé a on això és falta de valentia. Per l'altra banda, hi som nosaltres, i jo crec que a Catalunya, deixi'm esquematitzar molt, hi ha el 50% i hi ha el 80%. Ja m'enteneu quin és el 50 i quin és el 80. El 50 pot caure, i crec que de vegades cau, mirar cap a dintre de si mateix i orientar la seva política per consideracions de curt termini i de rivalitat entre les diferents formacions independentistes. I això no és bo, això porta a plantofades com les que es va rebre ahir del Tribunal d'Estrasburg o atzagaiades com del nomenament d'Iceta per al Senat. Si s'insisteix que Sánchez és com Rajoy, el que s'aconseguirà és que Sánchez sigui com Rajoy. Això està cantat. El 50% que mira cap al 80% és el que rep suports com el que avui ha rebut de les Nacions Unides. És el camí, és el camí ara i aquí, i recordeu que el 80% està, jo diria, definit per lluita contra la repressió i insistència en les llibertats fonamentals. Com que vulgui, senyor Major. A veure, coincideixo molt amb el que deia l'Andreu. Com que tenim uns 5 minuts cada un, més o menys, jo vull dir 6 coses, i així és la manera d'autocontrolar-me. La primera, preguntaves, fins quan haurem d'estar esperant aquesta negociació? La resposta seria no ho sé, per tant no hi entro més. Creus que això haurà d'acabar així? Sí. Sí. Aquest seria el primer punt. Segon, i això és una cosa que vull dir perquè he estat, no vaig dubtar gens en signar aquest manifest, i això ve per raons una mica de que
Jo soc dels que vam estar gairebé a la fundació de l'Òmnium Cultural, o sigui que és una cosa que em ve de molt lluny i per tant me l'aprecio molt. I quan vaig veure això del 80% vaig dir ara Òmnium està fent el que hauria de fer, perquè tot això s'arreglarà si s'arregla amb el 80%. Mentre estiguem en un 50-50 no s'arreglarà. I per tant, no sé si serà un 80 o serà un 70 o serà... Però si hi ha una majoria àmplia d'aquest país que volen i que volen que tenen una mateixa idea, encara que internament hi hagin diferències, això s'acabarà. I això s'acabarà bé i s'acabarà en el sentit aquest que es diu. Per tant, això de no seguir parlant d'arribar als 50 o de si passem dels 50 o si no passem dels 50, sinó de parlar del 80, em sembla que va ser un encert extraordinari per part d'Òmnium i, per tant, si en això i sumes aquests aspectes sentimentals de la meva història respecte a Òmnium, doncs no em vaig tenir cap problema. Ara, val la pena que si fem com a bandera el 80%, ens assegurem que és veritat el 80%, i m'és igual, repeteixo, que sigui un 70%, però que tenim una part molt gran de la societat catalana al voltant d'aquestes tres idees, que aquestes tres n'estic segur que sí, que ho són. No tinc cap mania a amagar-ho. Jo no sóc independentista. No crec que pot ser una solució, però no estic segur que sigui la millor. Potser és per la meva manera de veure el futur dels estats, el paper dels estats en el futur. No sé si és el moment de crear estats nous o no, ho dubto i per tant dic que no estic segur que sigui la millor solució. Però al mateix temps dic que jo no posaré cap entrebanc a l'independentisme, sempre que hi hagin unes estratègies ben pensades que ens hi portin. Però la meva por ara és que les estratègies, algunes de les estratègies, no ens hi porten, sinó que ens han portat pitjor, per dir-ho així. I llavors això em fa una certa angúnia. Per tant, en el moment en què vegi que hi ha una forta majoria del nostre poble, en aquest sentit, doncs, tiraria endavant, però em fa por que aquestes estratègies ara no han sigut prou bones. Quarta cosa, jo no només crec, sinó que crec que és imprescindible una negociació. És imprescindible una negociació. I vull que quedi molt clar que, malauradament, l'absència de negociació afavoreix sempre el fort contra el feble, perquè el fort ja està content si no hi ha negociació. I, en canvi, el feble es queda encallat. Cinquena cosa, i aquí és allà on tinc l'única discrepància amb el manifest del 80, però que vaig passar. El manifest del 80 diu, demanem tres coses, que les recolzo plenament, però la tercera diu l'inici d'una negociació sincera, sense condicions ni renúncies, per a una solució política real. A veure, no ens enganyem. Una negociació sincera no té de tenir condicions inicials, però demanarà renúncies d'una part i de l'altra. Per tant, dir sense condicions i sense renúncies és una mica una cosa que pot semblar que el que no vols és negociar, perquè una negociació sempre acaba així. I l'última cosa... És l'última? Perfecte, perquè hauríem d'anar acabant, tot i que és interessantíssim. Ja he dit que eren 6 perfecte. I aquesta és la que fa 6. Molt bé. De la mateixa manera que crec imprescindible una negociació, també crec imprescindible un referèndum. Però un referèndum, per mi, el referèndum ideal, és per refrendar una cosa. No per dir si vull blanc o negre, sinó per refrendar. Per tant, el lògic seria que això acabés amb un referèndum en el que el poble català refrendés un pacte fruit de la negociació. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Major, senyor Mascolell.